take the ball, pass the ball, take the ball, pass the ball. He estat mitja vida al Barça i quan empatàvem o perdíem això era un funeral. Tete, molestes. Desobediència cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda o bon vespre, una setmana més i una setmana menys. Una de les poques dites objectives i que aplica tot, al meu entendre. Primera setmana d'octubre superada, sí. He dit octubre, tot i que no us ho deu semblar per la calor que fot. El més probable, pel que diuen els que en saben, és que les temperatures baixin al llarg d'aquests dies. Per tant, també és bastant probable que em queixi d'aquest descens, al qual no ens ha fet gaudir ni un sol dia de l'època de dessuadora i pantalons curts. Això s'està perdent. Però el que no es perd són les ganes de tornar aquí i servir una hora d'anàlisi, rigor i entreteniment amb els de sempre. I és per això que és un honor comptar amb el Meller, el Massaguer i el Lúria. Us parlo jo, Pau Balada, i no voldria començar sense saludar la Ingrid i el Xavi, la nostra tècnica i l'amo d'aquest meravellós estudi, que, per si no ho sabíeu, són els que fan que aquesta hora i poc sigui possible. Dit això, au va, comencem no sense abans tastejar i posar a prova el nostre convidat d'avui. Com diria el Johan, sal i disfruta. Pau Serrasolses. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. El nostre convidat d'avui es diu Pau Serrasolses, és cantant i compositor i un bon dia va decidir que era una bona idea acceptar venir de convidat a Desobediència Cruifista. Ell es presenta de la següent manera. Tinc 29 anys, soc de Sant Andreu i molt de la Unió Esportiva Sant Andreu. Comparteixo una banda de pop amb ma germana. 24/5 fent cançons. D'aquí 2 setmanes començo les vacances. Psicosomàtic. Menys moderat que els tuits que puc fer. Comença el test. Quin és el teu primer record relacionat amb el Barça? Ostres, doncs jo crec que el Barça de l'època... Concretament no t'ho sabré dir, però... Cocu, És la imatge que se't ve al cap. Cocu. Escull, d'aquí 5 anys el Sant Andreu puja a primera divisió i el Barça no guanya cap Champions, o d'aquí 5 anys el Sant Andreu es manté de categoria i el Barça té una Champions més al seu palmarès. El Sant Andreu puja a primera divisió. I si la final de la Champions del Barça és contra el Real Madrid? El Sant Andreu puja a primera divisió. El teu futbolista preferit del Sant Andreu? Yosu. I el del Barça? Ara mateix, Lamin. Ens consta que t'agrada jugar a futbol. Quina creus que és la teva principal virtut en el terreny de joc? La calma. I la creativitat? No, això ho deixo per la música. Doncs entrem en la música. És un tòpic, però no me'n puc estar de preguntar-t'ho. S'ha de separar l'obra de l'artista? Sí. Com canalitzes els nervis abans d'un concert? Cagant. A mi em passa amb el podcast. Explica'm, si pots, perquè potser és complicat, què sents quan un fan et diu que l'has ajudat a afrontar X situació o circumstància de la seva vida a partir de les vostres cançons? Doncs em sap molt de greu, la veritat. Sí? Sí, perquè penso que la música no està per això. La teràpia està per això. Val. Sí. Quin és el teu principal referent musical? Ostres. Mira, diré a Lluís Gavaldà. Descriu-me breument en quin estat creus que es troba ara mateix la producció musical feta en català. Excel·lent. És una pregunta molt friqui, igual no tens resposta, és l'última, val? Però tens un vers preferit o predilecte de tota la teva producció musical? Doncs potser de la cançó que ens ha donat més alegries. Quan li agafa la mà, no passa el temps, saps que t'estimo. I amb aquesta forma tan bonica acabarem el test. Doncs deixem-lo aquí, Ha anat molt amunt i és una llàstima perquè normalment diuen que quan una cosa va molt amunt després ja te la fots. Això és un repte. Val més la pena començar amb un suspens per després pujar, però... Això és perquè o sigui, ara per una secció que no et ve molt de gust. Okay. No, vale. En cap cas, dic, perquè, hosti, acabar així el test, crec que a la vida ho hem tingut rodonet, ho hem tingut tan amunt. Benvingut, Pau, ara sí, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí, la veritat. Nosaltres també, em temo.
Home, i tant, per suposat. Perfecte. Com esteu vosaltres? Molt contents, molt feliços. Sí, Perquè quan a mi m'agafes la mà no passa el temps. Ja saps que t'estimo, Clau, o sigui que... Massaguer, com estàs, guapo? Jo molt bé, aquesta setmana és pont i m'he agafat divendres de festa, llavors estic molt content. Molt bé, sí senyor. Sí. Tu sí que saps. Això és viure, hòstia. I tu, Adrià, què tal, guapo? Jo estic bé, no he agafat pont perquè tinc molta feina, però això vol dir, són bones notícies a vegades, perquè això vol dir que tens la ment ocupada i no se't correspeix viu, que a vegades passa, quan no tens coses en les quals preocupar-te o ocupar-te, Segur. la ment funciona com una locomotora. Segur, ja et preguntaré què tal estàs la setmana que ve, aleshores. I ja que m'ha agafat una mica d'aire després del test, i jo d'estar tranquil que esteu bé, tu que treballaràs perquè així el teu cap anirà millor, anem a veure què ens ha de dir avui qui en sap massa. Va, comencem, Álvaro. El millor de la setmana és... Aconseguir el 6 de 6 en Champions, el gol de rècord de Lamine Yamal, jugador més jove en marcar la Lliga, i el 181è d'Alexia, que empata com a màxima golejadora del club. El pitjor de la setmana. Veure com un altre cop el Barça es deixa punts de visitant contra un equip que perfectament podria anar setè a segona divisió i a ningú el sorprendria. El tuit de la setmana és... Per mi aquesta setmana és el vídeo de Beckham interrompent una entrevista que li fan a la Victòria, on ella diu que de petita la seva família era classe treballadora. Ell li pregunta amb quin cotxe la portava el seu pare a l'escola. I el pallasso de la setmana és... Xavi Hernández, per molt carinyo que li tingui, aquesta setmana ha dit que tant Koundé com Lewandowski estaven bé i els dos es perdran unes quantes setmanes, incloent el clàssic contra el Madrid. Si això no és una pallassada, a mi que m'expliquin què és. I l'MB-P de la setmana... Kelvin Kiptum, segurament no sabreu qui és, però és una persona que ha recorregut una marató en 2 hores 00:35 segons, un nou rècord del món. Perquè us feu una idea, va córrer 42 quilòmetres en menys estona del que dura actualment un partit de futbol. Hòstia, vaya paral·lelisme, eh? Molt. Doncs fins aquí, fet el repàs inicial, com ja és costum, anem a continuar amb la tertúlia, amb aquesta dada que realment... Hosti, para pensar, senyores. Endavant amb la tertúlia, Ingrid. Normalment sempre us pregunto si hi ha alguna cosa que em vulgueu destacar d'aquests punts, però ja ho he fet jo abans d'això. Tu saps qui era, Adrià, aquest atleta? No, jo només, més enllà del Kylian Jornet i l'Usain Bolt, en l'esport aquest de córrer, és que jo el tema de córrer... No, és que si no hi ha una pilota pel mig o algú que t'està perseguint, per mi el fet de córrer és com un sense sentit. Sí. Jo corro per algun motiu, saps? Per perseguir una pilota, per escapar-me d'algú. Quan t'escapa algú? Clar, el tren, tal, però el córrer pel córrer, no vull ofendre ningú, eh? No, tranquil, perquè tu veig, Pau, que tampoc sabies qui era. No, ni idea, la veritat. Ho vaig veure al 324, però... Però el nom, clar. Ho vaig veure i va tornar a passar un altre cop al cap de mitja hora, igual. Ets de córrer, Pau? Soc de córrer, a la pretemporada s'ha de córrer una mica, però després no soc de córrer gens. Jo aquí no em veus, he fet vàries mitges marató, De veritat? Però vàries, que això vol dir que si les sumo em dona com una marató i mig. Té mèrit, però aquí on et veus a tu, però aquí on em veus a mi, que estic bastant pitjor físicament que tu actualment, he fet maratons. De veritat? Sí, t'ho juro. Hòstia. De muntanya. De muntanya. Però bueno, compta, joder. Però són 42 quilòmetres també, eh? Bueno, una 46. O sigui que... I win. Espectacular. Ara que hem entrat en matèria, vull que repesquem també coses del test, perquè m'ha agradat molt la manera com has introduït la música, Adrià, així que parlem una miqueta. Anem a parlar una mica de ginestar perquè m'he informat, he fet una labor periodística, no molt profunda, no et mentiré, perquè sóc com sóc, i m'he informat i el nom, si no m'equivoco, corregeix-me, en cas que m'equivoco, prové d'una militant antifeixista anomenada Marina Ginestar. És correcte? És correcte. Fins aquí vaig bé. Fins aquí bé. Però és possible perquè ho sé, aquí estic fent la coletilla, que aquest grup abans tingués un altre nom? Sí. Explica'ns. Doncs la Júlia i jo vam començar a fer música farà 7 anys aproximadament. Érem molt joves, una maleta plena d'il·lusions, i vam decidir posar-nos La Púrria, que és un nom que, vistos ara mateix, no lliga gens amb el concepte de persones que som. Però bé, vam estar 2 anys, vam gravar una maqueta a Girona, jo estava estudiant allà, i un col·lega em va dir: tio, he de fer un treball de fi de grau, de tècnic de so, vols venir-te a l'estudi, gravem tal? I vam dir, va, som-hi, i vam treure un EP com a La Púrria, que no es pot trobar enlloc, per sort, perquè és una desgràcia. Això ho diu tothom, segur que no n'hi ha per tant. És una desgràcia, cançons en castellà, que és una cosa que després no... Doncs sí que era una desgràcia. No! Però no estaríem on estem, no? Potser seria una cosa diferent. És que com a nom, crec que encaixa molt poc amb la marca que heu creat després i amb la imatge de grup i d'artistes que heu construït després. Que no sé però de jove érem molt punkis nosaltres. Clar, què volia dir La Púrria?
No, res, la bazofia, els desperdicis. Ok. Bueno, com els Sí, però rotllo Sant Andreu, els exacte, però amb carinyo, bueno, ultras sí. no, els aficionats a Sant Andreu. Sí. No, els ultras, són ultras. Vale. Pregunta que et vull fer. La marca que heu creat o aquesta imatge d'artistes que té Ginestar, tot el que suposa, és una visió que vau tenir des del principi, com que ja imaginàveu i que volíeu anar en aquesta direcció, o s'ha anat construint a partir dels àlbums, les cançons i d'altres factors? No teníem cap visió. Vam començar a fer cançons, vam gravar com un primer disc autoeditat i vam tenir al costat una persona que ens va ajudar molt, que es diu Adrián Martos, que ens va com dissenyar una imatge de grup, un imaginari a través de les nostres cançons, però com que nosaltres som simplement músics, se'ns donava fatal treballar com a marca. I quan tens un projecte has de treballar una mica com a marca. Abans ho parlàvem una mica de patrocini, no? Una mica de coses. I vam començar doncs, deixant una portada del primer disc, vam treballar fent una mica de merchant i a partir d'aquí, a mesura que anàvem traient discos, doncs anàvem creixent a poc a poc. Però la imatge inicial és molt mèrit de l'Adrián Martos. I quin record tens d'aquells inicis? Ha canviat molt respecte ara, perquè potser ara et deus a algú, ara tu tens aquesta sensació de dir tens més gent al darrere, tens aquesta responsabilitat, o això ho sents o no? A veure, primera part, al començament era molt complicat, tocàvem a Ateneus, Cases Ocupes, on ens donaven espai, anàvem nosaltres amb una guitarra i a vegades el micro, veus aquí que té una pinça, doncs no tenia pinça i l'enganxàvem amb cinta americana, vull dir. Nosaltres hem estat a Ràdio La Marina, que era una mica... Sí, igual d'underground. I a poc a poc doncs, vas creixent, el projecte es va fent més conegut, tens més oients i les condicions són millors. I passes de tocar a Ateneus, a tocar a festes majors a les 7 de la tarda, a tocar un petit festival, i anar fent, a poc a poc. I la responsabilitat, ara sí que la sentim molt, ara ja sí. Per això et quedes xupat i una mica fet caldo. Però això és guai? Sí, és guai. És molt guai. Perquè això després es tradueix en el concert, la química de veure que... No, i comentaris i feedbacks a xarxes, que, tio, això que deies abans de penya que diu m'has ajudat molt amb les teves cançons. Realment és molt guai, però és guai quan no t'has de sentir responsable tampoc d'aquella persona. Clar, no? Jo penso en la dicotomia aquesta de ha de ser guai, però a l'hora de dir, hòstia, però és el que tu dius, el tema psicològic va a banda, no té per què anar lligat tant de música. Però això també és important. Això passa molt, per exemple, que diu el penya que ens diu tio, ho he deixat amb la meva parella, éreu la banda sonora de la meva relació, no us podré escoltar mai més. Jo, tio... Em referia una mica a això. I tu penses, doncs ha fet bé de deixar-te, perquè I parlant d'aquests passos d'anar a poc, de començar a Ateneus, Cases d'Ocupa, fins a arribar a festes majors, el boom, quan diries que arriba? Si és que ha arribat. Home, jo crec que no hem parat de créixer en cap moment. Nosaltres hem tingut sempre un creixement molt sostingut i equilibrat, no hem fet boom en cap moment. Però sí que hi ha com dos pics molt forts, que són amb els dos anteriors discos, amb els dos primers singles, Estimar-te com la terra, que va ser com espectacular, com la primera cançó que vam treure, que vam dir, buah, això ha transcendit una mica dels nostres col·legues, la gent més propera i a l'ambient per on ens movem. I després amb l'Eva i la Jana, que sí que era una cosa molt cuidada, molt pensada, amb un públic diana molt concret i que ens va posicionar molt bé dins del panorama català i a conseqüència d'això, amb aquest disc, que és l'últim que hem tret, doncs ja podem viure d'això, estem més tranquils... Sí, està bé. Que guai. Una pregunta, quan tens una cançó d'aquestes que és hit total i que per Catalunya crec que s'ha convertit una mica en un himne o en una cançó molt referent com pot ser l'Eva i la Jana, l'acabes odiant o us segueix agradant? No, m'encanta. T'agrada? Sí, tio, perquè quan la toques en directe, o sigui, quan la gaudeixes és quan la toques en directe i la gent es torna superboja. Mira que no és ni una cançó ràpida, ni és un reggaeton, ni és cap cosa com supermoderna, és una cançó pop de tota la vida, però que no sé com, la gent se l'ha fet super seva i la gaudeixes a cada concert com si fos l'últim. I sobre el directe, fins a quin punt tu quan estàs cantant ets capaç de gaudir del moment i quina altra part també de concentració, de fer bé la teva feina, perquè al final la gent que t'escolta només està pendent de gaudir, però tu estàs pendent de gaudir però a l'hora de rendir. M'agrada molt aquesta pregunta que em fas, perquè aquests dies hi he estat pensant molt ara que s'està acabant la gira i hi ha una frase del Pau Vallvé que diu molt clarament que és com si tornés a començar faria el mateix que he fet però ho faria disfrutant i t'ho juro que ara que he fet 29 anys i estic acabant com la 5a gira seguida sense parar penso, tio, hagués hagut de gaudir molt més i no sentir-me tan responsable ni fixar-me tant en el que diu la gent, sinó simplement, com el Cruyff, sortir, disfrutar
Johan Cruyff, se li disfruta. I la feina ja l'has fet prèviament, així que quan vas al directe tu has de passar bé i no ratllar-te gens. Sí, és que tots els camins... Digues, Massaguer. No, que alhora en una feina com la vostra, que és molt maca i molt agraïda molts cops, pot ser molt desagraïda. Al final us deveu a la gent, i si la gent per X motius us creua per passi A, B o C, tot el bé que va Ginestar en aquest cas, Ginestar el que sigui pot deixar d'anar-ho. És a dir, no és com la meva feina a l'oficina, que si jo un mes faig la feina pitjor feta repercuteix a 4, 5, 6, 10 persones. Vosaltres teniu milers de persones darrere. Pot passar en qualsevol moment, que faci qualsevol cosa que la gent et faci crec. Vinga, estàs fora, però també pot passar com amb tota la vida, que és cicles, i de cop i volta, doncs mira, ja deixes de molar, saps? I ja està, i t'has de dedicar a una altra cosa. En som molt conscients, per això fa ràbia no saber gaudir gaire del procés o del trajecte i arribar a pensar, merda, he estat molt temps fent una cosa que m'encanta i no l'he gaudit com l'hagués hagut de gaudir. Però és veritat que ara mateix estem en un punt molt relaxat on, com que no hem fet un boom, saps, mai? És tot orgànic, el creixement, no? Sí, crec que hem mantingut una base de fans com supermaca, superpropera. A més, tampoc som un tipus de persona que la gent ens vegi lluny, saps? No sé. Som propers. Sí. Doncs parlant de cicles, encara no ha arribat el cicle, diguéssim, dolent que podies pronosticar i crec que no arribarà, perquè crec que hem de parlar de novetats, no? Si parlem de novetats, si us plau, Ingrid, aviam com són aquestes novetats. Prop dels teus dits he trobat la claria. Això què és, Pau? Per la gent que ens escolta i que també ens veu, que això també es veu. Que això doncs és el segon avançament del nostre quart disc, amb la tonteria ja, que es diu Amb Bategues, aquesta cançó. I la vam treure fa res, en col·laboració amb els vostres amics d'Estrelladam. Salut. I va ser molt guai perquè vam fer un videoclip fantàstic amb el Marc Giró, que és un personatge increïble i una persona meravellosa, i ens ho vam passar molt bé. I és com una mica un avançament de la sonoritat del que serà el que ve. Deixa'm que et digui que el videoclip és superguai, t'ho he dit abans però t'ho torno a repetir, i deixa'm també que et digui canviar bastant la música dels anteriors discos amb els dos avançaments que heu tret, oi? Sí, estàvem una mica fins als collons, la veritat. O sigui, han sigut tres discos de música molt relaxada en la majoria de casos i ens ve de gust. No és com potser l'exemple ideal aquesta cançó, que tampoc és la festa, però estem preparant un disc amb una sonoritat molt més moderna. S'acaba la joventut, ens hem de passar molt bé sobre l'escenari, saltar, gaudir, i estem fent un disc amb coses noves. Bé tecno? Bé tecno. Ve un punt de tecno, un punt. És ben bé que arribes als 29 i la gent ja es droga, ja, tio. la gent es droga i... No, descobreixes que tothom es droga. El volíeu comentar alguna cosa més sobre... Aquesta és en Batega, l'altra ara mateix no em surt el nom. De tot el món. De tot el món, sí que és un punt més ràpid. I de fet, al final d'en Batega és speed up. O sigui, sona molt diferent i la veritat sona molt guai i tinc moltes ganes de que surti. Estem parlant de temes i està molt guai perquè les hem pogut tastejar ja en directe i notem un canvi, saps, respecte al disc anterior. La penya, jo què sé, la típica cosa que fas de tothom cap avall, quan està a punt d'arribar a la tornada i saltar, és una cosa que no podíem fer amb algunes de les cançons que tenim abans, que no renunciem al nostre passat, que la seguirem fent i mola molt perquè els concerts són putos karaokes, però ens ve de gust que la penya salti, voti. I parlant del directe, hi ha alguna data on haguem de treure paper, boli i tenir en compte? És el moment d'autopromo, Pau. Sí, un final de gira a Girona, a les barraques de Girona, el 29, i després un anunci que vam fer fa res, però estàvem a la Mercè, estàvem acabant el disc que no hem fet gens de promo, però el 12 d'abril de l'any que ve, queda moltíssim, presentem el disc a la sala Barça, l'antiga sala Barça, a Paral·lel 62. Ja podeu anotar-ho, així estic veient a Pau Meller traient el calendari 29, per apuntar... Jo 29 puc, jo crec que el 30 treballo, però no hi ha problema. 29 d'octubre... 29? No, el 14 d'abril, eh? El 12 d'abril. El 12 d'abril, molt bé. Dius Girona, eh? Dic Girona quan és? És diumenge, però si no ets de Girona, malament, perquè ja és festiu, dilluns, i aquí no. Escolta, si s'ha de treballar poc el dilluns, es treballa poc i aquí tampoc no passa res. No serà la primera vegada, no? Doncs espero que amb les agendes actualitzades ja ho tingueu tots en compte, i 12 d'abril del 2024, eh? Diu que queda molt, però després arribaran les presses és un moment. I no hi haurà qui càpiga a la sala Bars. Canviant... Digues, Tinc una última pregunta. T'he preguntat off the record, però vull que ho expliquis aquí. Com és treballar amb Marc Giró? Perquè al final és un personatge que a mi em té encantat, m'enamora. O sigui, ell treballa sol. Ell
deia abans que és un personatge fantàstic, però és que no és un personatge, ell és... És així. És així. És així. Vull dir, tu el poses davant de la càmera i ell fa el que li dona la gana. És actor, és presentador, però és que és actor. Té tot el que no tenim els catalans. O sigui, és l'anticatalà, és tot el que ens falta. És veritat. L'empenta, no? Per això acaba de començar un programa en castellà, potser. Era el moment pilota per fer un clip i etiquetar-lo i convidar-lo. Bueno, després això ho retallarem. Merda, tio. Amb tota l'estima, que hi hem d'anar allà. Vale, perfecte. Jo, si vols, et tiro un cable sortint del jardí i canvio radicalíssimament de tema, perquè Vinga, jo m'he anat a Xavi Hernández, dolentíssim. Xavi out. Ha estat a punt, però és que a mi hi ha una cosa del és que l'he hagut d'apuntar. Ets més de la Unió Esportiva Sant Andreu que del Barça. Sí, tio. Això és una cosa que em fa molt als meus amics. Ah, sí? Però tampoc cal enfadar-se, coi. Sí, s'enfaden perquè jo sempre havia sigut molt del Barça, però fa uns anys que m'he enganxat molt a la US i al final, posant les coses a la balança, tens un equip aquí fantàstic de gent que no juga molt bé a futbol, però ho dona tot. És veritat. Tens una grada increïble, vens aquí els diumenges a la tarda, fas la cervesa amb els teus amics, cantes una mica, és fantàstic. Això el Barça no m'ho dona, només em dona desgràcies, últimament. A poc. Ja ho veurem. Ara parlarem de Xavi. Bé que portes malament el partit d'ahir, està bé, ara en parlem. No, porto malament tots els partits, excepte el del Betis i el de la gent aquella tan dolenta de la Champions. Això, home, clar, així no es pot anar pel món. Igual el Sant Andreu contra l'Anvers també el teu podria tenir el seu dia, no? Ojo. Bueno. Competiríem, Sí. S'haurà de veure. Ja que traiem el tema del Barça, per si la gent va una mica perduda, jo crec que estaran al tanto, però venim d'empatar 2 a Granada i per així això fos poc, Koundé va sortir lesionat i fa tota la pinta que no arriba pel Clàssic, i notícia d'última hora, avui també s'ha confirmat la lesió del preferit del Barça, del Pau Serrasolses, Lamine Yamal, s'ha lesionat, no sé per quan té, tampoc he aprofundit gaire la meva el temps de baixa marcarà la seva disponibilitat. Aquest és el meu vers preferit dels comunicats del Barça. Doncs si us sembla actualitzem la llista, perquè crec que són Pedri, Frenkie de Jong, el Robert, Rafinha... El Robert, va dir, hòstia. Sí. Tant de bo fos l'altre Robert. El Roberto. El Koundé i ara també Lamine Yamal. La baixa més sensible per vosaltres, justificant la resposta. Quina és? Que ho tingui clar, que es llenci a la piscina. Lewandowski, perquè no tenim substitut. No hi ha cap com ell. Frenkie de Jong, perquè a mi em van explicar que el Barça jugava millor sense Frenkie de Jong. Alguna gent a Twitter ho afirmava. Deia, no, és que el Barça, Frenkie de Jong té massa la pilota, no ens ajuda. I l'estem trobant a faltar una barbaritat. Segurament, i a Pedri també, Em subscric el que dius. Avui no afegiré res més. Frenkie de Jong? Sí. Frenkie de Jong. Hosti. Sou franquistes, eh? Sí, som franquistes. Malgrat, això no ho sabia, el de Lamine Yamal. Ara m'està sabent molt greu. No, però això ja, per mi ja no em sorprèn. És com que anem a baixa per partit. Ja no és... Però com juguem tan malament, Frenkie de Jong. Vale. No, però i el de Lamine és del SOAS, diuen alguna cosa així, no sé, han fet molta broma avui a Twitter. La cosa és que diu que són 10 dies. O sigui, que en 10 dies... Que teòricament... Hi ha gastroenteritis més dures. Sí. Home, ell ho sap bé. Per això mateix. Jo pensava que s'havia perdut per l'estadi i no, resulta que anava malament de ventre. Passa amb els nervis, això ho hem dit, no, abans dels concerts. A mi em passa molt. Doncs a mi a vegades em passa amb el podcast. Una bona cagada, és espectacular. Però has hagut mai de marxar enmig d'un concert? No. Però que deien que tenia caca per la cama, Lamine Yamal. Sí o no? T'ho juro. Va sortir la carrerilla per allà. Ja, no. Tinc un col·lega que és periodista, que està a un grup amb periodistes que corren entorn Barça, i tenia caca pel camal. Ja va... Vale. Hi havia caldo, eh? Sí. Hi havia caldo. Oh, no. Sí. Pobre. I que va anar al vestidor i va veure textualment la magnitud de la tragèdia i no va voler sortir. Que no puc tornar. No puc tornar. Aquí exclusiva, I exclusiva. Cartel d'exclusiva. Relevo, Mira que els utilleros tenen roba per donar i per vendre. Sí, però no ho sé. No és per jo crec que no. La dificultat de sortir amb els pantalons baixats, amb el cul a l'aire i haver de dir tu m'he cagat a sobre. A quin minut va sortir? Al 80 diria que va ser. Clar, és que surts al 80 no. Però que feia falta un tàmpax, allà. Sí. Bueno, els bolquers, sí. Jo tenia una pregunta pel Pau, però ja s'ha avançat perquè al final crec que aquí és qui té la idea més clara. Tenim entrenador? No tenim entrenador. Gràcies. No tenim entrenador. Què passa amb Xavi? Ostres, no ho sé, tio. L'any passat, i tal, a poc, però és que aquest any, mare de Déu, és que no juguem a res i tens plantillon. I quan teníem tots els jugadors sants, tampoc jugàvem a res. Què passa? O sigui, ja està bé d'excuses, no? És veritat que la plantilla sana amb regularitat no l'hem vist del Barça de Xavi. Tampoc el vull excusar perquè certament, hòstia, jo demanava mantenir la il·lusió i està costant molt, però sempre hi ha algun... És a dir,
no tenia Pedri, De Jong i Lewandowski, em sembla una columna vertebral molt considerable, i Koundé ara. Vull dir que tenim molt mala sort amb les lesions, però és veritat que tu parlaves dels seus inicis. Jo et parlo d'ahir fins i tot. Ahir, jugador per jugador, ets infinitament millor. Sí. I quan dic que no tenim entrenador, vull dir, tio, tu tens un entrenador i ha de saber que abans de sortir has de dir, tios, no ens poden marcar al minut 20. Això és d'entrenador. No, i que et marquin al segon 20, tu creus que és una responsabilitat de l'entrenador? Segon 20. Però és una responsabilitat de l'entrenador? Tio, els has de... Xavales, fora de casa, aquesta gent acaba de pujar, sabem que sortiran a morir. Si hem de despejar la primera bola al minut 20, al segon 20 i enviar-la a Cancún, s'envia. Però porta uns partits Ter Stegen que no està tan bé com al final de temporada passada, perquè el primer gol d'ahir a mi em sembla que pot fer una miqueta més. Sí, per mi també. Totalment d'acord. Jo, tot i així, he de demanar disculpes perquè jo he sigut el primer que he criticat molt a Xavi. El meu candidat a substituir-lo era Luis Enrique. Era, perquè m'està caient fatal Luis Enrique des de fa un mes i mig i no l'estic aguantant. I futbolísticament va quart a la Lliga Francesa. Francesa. Però ara mateix, sí, segueixo sent hater de Xavi, però si no és Pep Guardiola, no tinc gens clar qui pot entrenar això. Fem una enquesta, jo hi vaig llegir una enquesta que era Márquez, bon pilot de MotoGP, Mitchell, Mitchell, suena Mitchell. Ah, vale. Jo també pensava sobre Mitchell. No em fotis. I si sou una mica friquis del futbol, el de Theory, el del Brighton. El del Brighton. Ah, italià, no? Sí. Que li van fotre 6 l'altre dia. Aquest home ha vist Ansu Fati com una futura perla i no sé... Jo he llegit també Saràbia, el meu estimat el 10, que és taliban. Prefereixo un tret al cap abans que Saràbia. Públic. Abans que portar aquí... A plaça Catalunya. Parlant de talibans. Saràbia, l'exentrenador... Ah, no, jo tampoc el vull a Saràbia. Pues el segon entrenador de Setién, ni de conya. No, però té una pinta de personal trainer aquell home que no s'aguanta. Sí, de coach. És el primer entrenador de l'Andorra. I l'Andorra es veu que juga bastant bé al futbol. Va malament ara. Es veu. Però Mitchell està bé, no? Sí, el que passa és que no té prou trajectòria, no? Potser deixem-li que respiri amb el Girona. No, però el Xavi jo crec que hi havia una mica l'aura aquesta de Pep Guardiola, al final ha sigut un emblema del club, ha jugat a l'estil que tu vols com a jugador. És curiós el fenomen de tenir molt clars els conceptes com a jugador i després, com a entrenador, no saber-los transmetre del tot. Tens raó. Jo crec que quan dius poca trajectòria vols dir que se li pixarien a la cara als jugadors del Barça. Jo tinc una mica... Sí. Ara hi ha un ambient de vestuari diferent, Sí. Però jo crec que Xavi ha gastat la bala d'un vestuari unit, de lluitar per totes. Això és el millor que té Xavi, la gestió del vestuari, que és el que jo em pensava que seria secundari, però realment ara és el més important. Però clar, és que Ancelotti i Zidane han guanyat Champions fent gestió de vestuari, saps? Si nosaltres volguéssim guanyar Champions, jo ara mateix no sé si firmaria guanyar una Champions jugant com estem jugant. Jo sí, com vulguis. No podem, és impossible. És impossible, Jo aquí anava, exacte, no sé si ho firmaria, però és que no ens veig amb cap mena de possibilitat. Però és que tornem al mateix exemple, què ens ha portat a guanyar? El jugar bé, no som al Madrid, no ens hem d'emirar allà. Però per això mateix. Si ells estan traumatitzats en com juguem nosaltres quan juguem bé, hem de seguir per aquesta línia. Si hem de construir la Mona Lisa cada cop que hem de guanyar una Champions és que no en guanyarem mai més cap. Bueno, de moment ja en tenim. Guardiola no té la Mona Lisa feta, I Guardiola, o sigui... Oh, que va! Home, tio. Guardiola jugant molt bé. El Da Vinci és ell, Però Guardiola jugant molt bé, però Guardiola té molts gols... Vale. El que vulgueu, però Guardiola té molts gols de contraatac de Haaland de sol contra el porter. Estem valorant el Guardiola per l'última Champions perquè ell, valorar-ho segons la Champions... Va violar el Real Madrid jugant com els Àngels. Això mateix. Però que jo estic dient que nosaltres no estem ni a prop d'això. Però és que no estem ni a prop, però és que el Guardiola també té un partit que se li encalla la temporada passada i amb una contra marca gol. Nosaltres no fem ni una cosa ni l'altra, ni juguem una mica bé. És el que vam fer l'altre dia contra l'Oporto. De fet, vull posar una cosa en context. Realment és el que vam fer l'altre dia. Ara que estem anant a Europa, s'han de posar les coses en context perquè Guardiola, millor equip de la història, amb el millor jugador de la història, a fora de casa, en eliminatòries de Champions, només guanya 3 partits.
en tota la seva carrera d'entrenador al Barça. Vull dir, que guanyar la Champions fora de casa és molt complicat. En fase de grups en guanya més, però si estem mirant el millor Barça de la història, doncs hem de posar les coses a lloc. Com? 3 partits en eliminatòries fora de casa. Només ha guanyat. És que en perd moltes. El 2009 i el 2011 les anades. Vale. Bueno, li fot 4 al Bayern a l'anada. Al Camp Nou. M'agradaria saber. Al Camp Nou. Al Camp Nou, jo t'estic dient fora. Per això mateix dic que s'ha tingut context previ de l'eliminatòria i tenint en compte que les eliminatòries són, com a molt, 4 partits, 8ens, quarts, semis i la final. T'anava a dir... Tan mal, tu, benvingut sigui aquestes derrotes. Perquè la final no l'estem comptant com a eliminatòria. No. Doncs mira, aleshores amb més raó, 3 partits. Estem dient 3 partits, però és que igual són 3 partits perduts o 3 partits guanyats, perdó, i la resta empatats i no en va perdre ningú. És que Xavi perd partits que no ha de perdre, empata partits... És que ja us ho dic, la plantilla d'Aido Granada, tios. La plantilla d'Aido Granada... Hòstia, el Brian aquest, Déu-n'hi-do, tio. Aquest és el típic que va tenir el partit ahir i no el tornem a veure. Bueno, l'ha convocat, No, porta un mes molt l'amic de Rubiales. No sé si lesiona Gavi o el Brian aquest, el Condé, Jo crec que és Gavi que cau sobre el Condé, Sí, però ojo, es podria haver fet molt mal. Vale, per la cadera, vols dir. No, li fa un Déu, ball que jo des de Di Maria a Carles Puyol a la Copa del Rei que no veia una ballada dins l'àrea com aquella. Li va fotre, sí. Feia patir. I just Condé que venia amb l'Oporto ser el pal de pallada de la defensa. La primera part. A la primera part, però com... Les pàjares de sempre, de Condé, llavors tu les té cada primera part. Allò que tenia de la precisió en correcció va i queda retratat en el següent partit. És que no en surt res de cara, després del fora de joc. Bueno, 1000 històries que no en surtin. M'agrada que torneu al partit, perquè jo tenia la pregunta que s'està fent tothom actualment, i és, ens van robar? Per si la gent no sap del que estic parlant, hi ha una acció d'un gol que anulen a Joao Félix per fora de joc posicional de Ferran Torres. Després entraré la meva valoració, havent vist imatges i diverses valoracions. Massaguer, ens roben? Si això fos el Chiringuito, jo diria que sí. Però, rigor. Com som gent de rigor i és desobediència grifista, correcte. Us dic que crec que si hi ha una norma, la norma s'aplica més o menys bé i, per tant, no ens van robar. Ara, aplicant la norma diferent al Barça que al Madrid... Aquest és el tema. És que no té sentit. Això és el que no té sentit. La meva valoració, robatori en majúscules. Vale. Clar, això... I la teva, Pau? Jo crec que no és robatori. O sigui, no. O sigui, està bé anul·lat. Perquè els centrals van cap al Ferran i llavors queda sol el Joao Félix. Però és que el problema és la jugada del Madrid-Getafe. Els precedents, la jurisprudència. Al final, jo crec que és molt fàcil... Sí. És aquesta la paraula que estava buscant tots, oi? Jo l'he pres avui, la paraula, imagina't. No, però al final la jugada no té dubtes en el moment en el qual tu veus que Ferran Torres té la intenció de rematar la pilota. Ja està, no hi ha dubte. Però què vols dir que té la intenció? Va molt amunt la pilota, Sí, perquè té ales, tio. És el tauró, va per totes. Però al final tens aquesta mateixa jugada del Madrid contra el Getafe i s'arbitra diferent. Aquest és el kit de la qüestió, aquest és el problema. Com es soluciona això? Traient els àrbitres, fent declaracions... I traient el Ferran Torres. Un altre. Puc permetre moltes coses, però en aquest programa no es criticarà Ferran Torres. No. Tiburón. I el que em sembla increïble és que el Madrid, amb aquesta mateixa jugada que fos tan discutida, l'àrbitre no sigui, el cos arbitral no sigui conscient de que aquestes accions es tornaran a repetir i que cal donar explicacions, perquè era evident que tard o d'hora hi hauria una jugada similar a aquesta. Coi, consciència a l'opinió pública i no hi haurà merder, però aquí es fan les coses sobre la marxa i estem molt pendents del puto fair play i aquí estem. El fair play, però quin, l'econòmic? No, que amb les tonteries aquestes que no podem fitxar i merdes així, però després les coses bàsiques com l'arbitratge no queden clares. És una lliga de merda. O les mans de l'Atlètic Real Societat. Les mans és un altre tema. És un altre tema, no és del mateix. Teniu raó, però sí, són dues coses diferents. En plan, el fair play depèn directament de la lliga i l'altre depèn del Rubiales, que ja no hi és, però... Vull dir que el problema és que... Vasos comunicants, no, una mica, o no? De fet, el Tebas sempre s'ha queixat molt que els àrbitres no són transparents, que no és culpa seva, que ell deixaria que fossin transparents. El que s'hauria de fer és fer com a la Premier. La Premier és una empresa, té els seus àrbitres contractadets, via la FPA aquesta d'angleses, i l'altre dia s'equivoquen claríssimament al Liverpool-Tottenham, surten i foten un... Surten i foten l'àudio de 2 minuts i mig explicant-ho, i l'àudio del partit in situ, on els àrbitres assistents estaven donant per fet que l'àrbitre havia entès una cosa, l'àrbitre no la va entendre, malentès. Ok, aquí passa això i... Ningú diu res. No hi ha jurisprudència. Exacte. No hi ha jurisprudència. La conclusió és aquesta. M'encanta. I fent una mirada una mica més enrere, que el Massaguer comentava al principi del programa, tenim un 6-6 a Champions. Jo crec que, vist d'on veníem, no està gens malament.
Pau Miller, valoració. Valoració positiva a nivell de resultats, joc terrible, però la pregunta és clara. Aviam. Pau Serrasolses, guanyarem la 6ena aquest any? No. No? No. No estem al carro. Ara, Hi ha gent a Twitter que m'ha explicat que si mires xifres, si comences a analitzar el que està passant a tot el món, tot indica que guanyarem la 6ena. El joc no, el joc del Barça no, la plantilla, la salut de la plantilla no, l'entrenador no, però tu fas sumes i de cop van sortint 6 de forma aleatòria i això indica que guanyarem la 6ena. Són els mateixos de la 33 d'Alonso i tal? Sí, són els Veig mateixos. més probable que Ucraïna guanyi la guerra. Com es diu la cançó número 6 del vostre pròxim àlbum? Guanyarem la Champions. Es diu Campions d'Europa. Tant de bo. Tant de bo. Ara m'has fet pensar, dic, hòstia, ara justament estava repassant la tracklist abans i dic, ni idea. Veuràs quan arribi a casa i vegi que el nom té a veure amb Ens alguna avises, cosa eh? que es pugui rascar. La 6ena. Ens avises, eh? Jo crec que no passarà, de veritat. Crec que tenim molt poques possibilitats de que això passi jugant d'aquesta manera, perquè com diu tothom, el Barça només guanya coses jugant bé. I això Però és que és això així. és el que ens ha portat a l'èxit, no podem sortir d'aquest mantra perquè no coneixem molt més enllà d'això. Per tant, Xavi Hernández, out. Però aquí portem. Ara ja hem parlat d'això, és veritat. Clar. Una cosa, Aviam, que vam guanyar a Porto, sort que vam guanyar a Porto, perquè és que és recuerdos del Vietnam, Koundé lesionat, ens falta mitja d'esto. Si haguéssim empatat 4 punts, perdem el següent partit, comencen a tremolar les cames, sort que vam treure 3 punts d'un partit absolutament terrible. Si el Shakhtar de Donetsk ens ha de fotre problemes... Ves amb compte, Sí. Aquests són la bomba, eh? Aquests estan a Polònia, no, ara? Sí. On hi van? Pots donar-li, si vols. I seguim parlant de que hem de jugar superbé perquè és el mantra del Barça i si no, no arribarem a la consecució dels títols que tant anhelem. Em veig obligat a treure un tema. I em disculpareu, I sobretot tu, Lúria, perquè sé que depèn una mica la teva salut mental d'això, però el meu deure és parlar-ne i no passar-ho per alt. L'Inter de Miami no s'ha classificat... No segueixis. Moment, cony. No s'ha classificat pels play-offs de la MLS. I és que diuen que els jugadors dels equips que no s'han classificat poden sortir cedits durant aquests mesos on estan fora de competició allà. Quants mesos són? No sé si... Fins al febrer. Sí, exacte, algú així o... Sí, més o menys 6? No, però després fan vacances, perquè la temporada va al revés. Què? Són 6 mesos? No, són 3 mesos, Pau. Novembre, desembre... No són 6 mesos. D'on has tret els 6 mesos, tio? No, dic per Jo havia llegit 6 mesos. Ah, la 6ena, vale, perdó. No són 6 mesos? Crec que sí, perquè hi ha vacances, Sí, no? Sí, No és en perquè plan... als Estats Units la temporada de futbol, o sigui, allà fan com els esports per cicles. A l'hivern tenen uns i a l'estiu barra primavera uns altres. I crec que el futbol ara acabarà i fins d'aquí bastants mesos no tornen a començar la següent edició de la MLS aquesta. Adrià Lúria, per al·lusions. Et puges al carro? No. No? Puc fer una metàfora? Sí, Al final, hem tingut una relació molt llarga i maca amb Leo Messi, no? Sí. Doncs que vingui ara Messi 2 mesos és un petó en una discoteca molt borratxos. I sí, però és que jo crec que no són 2 mesos, Digues... Estic totalment amb tu. Per què? No puc estar més, no puc estar més dins. Jo és que compro aquests petons a vegades. Sí, clar, no. Em pujo aquest carro. Si vols, Pau Miller, vols que torni Leo Messi? Sí. Hòstia puta. És el comiat perfecte, que vingui uns mesos, així, sense compromís. El Déu està guardat. Ens acomiadem i que marxi. El Déu no el porta ningú, Això. Però això Està lliure. Tu, Pau Serrasolses, el vols aquí A mi m'encantaria que tornés Leo Messi, però realment no vull. O sigui, crec que és... El cap et diu una cosa al cor S'estaven l'altra. fent les coses bé a nivell de fitxatges. L'entrenador ja hem parlat que no, però a nivell de fitxatges s'estaven fent les coses bé i crec que no seria saludable. Uau, no seria saludable. Núria, Bueno, això ho podríem discutir. Al final... Si torna, estaràs despullat sobre la taula. Evidentment, de la mateixa manera Si que torna- si hi ha un petó en una discoteca amb una noia que no s'ha acabat d'oblidar del tot o amb un noi que no s'ha acabat d'oblidar del tot, doncs Et pujaràs també. aquest pujaré a la carro del tarima i M'encanta. M'encanta que hagis acabat amb una cançó. Hòstia, estàs bé? Tot bé. S'ha anat per l'altre Déu-n'hi-do. canó, eh? S'ha anat per l'altra Tot banda. És que si m'haguessis Estrella d'Am... Això no passaria. Estem fent boicot estrella fins que ens patrocinin. Sí, Això això no pararem. Aquí comencem. Estupendo. M'agrada que acabis amb una cançó, perquè si no m'equivoco, crec que ara també anem a parlar una miqueta més de cançons. És així, Massaguer. Sí, avui anem a parlar de música, però per parlar de música necessito la sintonia, una sintonia especial. Ha tornat. Tornen els Bracket Challenge. Avui, entre els 5 triarem quin és el cantant o el grup català o valencià més top del moment. Com ho farem, Pau? Tu ets l'únic dels 5 que no coneix el format. El format és superfàcil, és un Bracket Challenge. Eliminatòries,
Vale. entre dues opcions i hem de decidir qui guanya. De fet, ho decidireu vosaltres 4 i el meu vot és el vot que decideix en cas d'empat. Ok? Tu que ets músic no, És ell que ho decidim. Fem un tracte. Com a podcaster, Fem un tracte. Comença a votar el Pau Serrasolses i així ens No, estalviem condicionar-li i que no arribin Vale. votacions no útils. Vale. Donem-li Em aquest sembla perfecte. molt just. M'agrada. Va, el criteri de triar dels noms és molt aleatori, ok? He buscat grups catalans més escoltats 2023 Perfecte. i he posat els que m'han semblat. I està fet davant de notari, pots dir-ho. Sí. Bueno, i el que sí que és totalment aleatori és els enquadraments, ok? Comencem amb La Fúmiga, grup valencià, Estem contra... parlant de gustos musicals, Sí, o sigui, Fantàstic. gust, exacte. Opinió personal, Opinió directament. personal de gustos musicals, d'acord. Correcte. La Fúmiga contra o versus La Muixca. Ostres, que difícil, tio. Complicada. És molt difícil per ser la Tia, primera. doncs diré La Fúmiga. Vale? Pau, jo crec que... Amb la Musca, soc un soldat. Muixca. Muixca per pressió social. Ok. És que has trobat un club de Ho fans. sé. Perdono. Ho sé. Perdona'ns. Ho vaig veure. No desempato. Ok, tenim del següent, que aquest no hauria de ser a priori molt complicat. O sí, Manel. Manel el 2023 segueix tenint molts oients, està molt fort. Concert en breus de Guillem Gisbert. Contra 31 Fam. 31 Fam. Mare de Déu. Els acompanyo jo a Sabadell personalment. Manel. Sí. Manel. Manel. Ok. Doctor Prats, no sé què fan aquesta llista, però està molt amunt a la... Llavors els he hagut de posar. Versus Triquell. Triquell, Eufòria? Sí, Molt Triquell. top, té un parell de cançons Triquell, molt top. increïble. Em pujo el carro de Triquell, també. Faig cas al Pau, Triquell. NSNC. Ok, em sembla bé. Triquell. Amb un 3-0 no cal que contestis. El millor grup de l'actualitat, el millor grup del 2024, traurà un disc a l'abril, Ginestar, versus... Bueno, versus, no diré el que penso, Buos. Hòstia. Escolta, T'havien de convidar, no condicionis, sisplau. Álvaro, que no vindran de convidat. Em voto. Ara és quan anirà votant ell. Em Bueno, voto. vale. Sí. Ho tinc claríssim, Ginestar. Ginestar. Vale, gràcies. Pensava que no ens posaríeu, Arribeu a fer un sol vot. És que hauria estat molt més educat per part nostra no posar. Jo també ho penso. Clar, és un compromís això ara. Ja, és... Al final No, els no números, passa Serem res. sincers. els números Sí. parlen. Serem sincers. T'aviso aquí mateix. Si et trobes amb Manel o amb la Musca tindràs un problema amb mi. No. És que Bueno, bueno. vale, Julieta, Oques Grasses. Ok, Julieta, Oques Grasses. Jo sóc bastant fan de Julieta. Jo diré Ocas. Julieta. Oques gràcies, in the night. Desempato amb Oques Grasses. Vamos, Indena, volia desempatar indena. amb alguna. Ok. Em sap greu perquè t'he dit a tu primer i havia de ser el Pau. No passa res. És que tan Pau aquí. Tan amb Pau, li cagues. exacte. Sí, 3 Va, paus. els amics de la desobediència cruifista, és a dir, els amics de les arts, o The Tiets. Quin tuit que has fet, Maia. Si jo dic aquí... Els tallets. Els Jo- tallets. Si dic el que penso De l'himne. de l'himne que s'ha fet a Girona, se m'emporten pres. Amb Tallets. Sense cap mena de dubte, els amics de les arts. Grande. Els amics de les arts. Home, doncs jo voto The Tiets. Me cago en tot. Saps que el teclista dels Amics de les Arts viu literalment a la porteria d'aquí darrere? I va anar a la nostra escola. En aquest programa vaig fer una secció rostint els Amics de les Arts i una setmana després me'l vaig trobar en aquest carrer davant de l'estudi. És un sol. No em va mirar, gràcies a Déu. Va, No, segur que no. Joan Dausà versus Figaflaues. Ai, la Judit. Figaflaues. 100% Figaflaues. Figaflaues. NSNC. Ok, No, un 3-0. Home, no. Sorprens, Figaflaues, no? Tio, estic molt fora. Una Va, xocolata. els últims, és que també no sé què fan el 2023 aquí, són els Catarres. Escolta, No, però perquè no sé com... O sigui, jo... Rostida indirecta, no, jo no, Déu-n'hi-do, No, que estan bé, Déu-n'hi-do però, aquest estan bé, David. però jo fa 3 anys i mig que no escolto cap... Vull dir, no, més 5 o 6 anys que no escolto cap De la cançó Jennifer, d'ells. no? Jo l'únic que crec que han tret ara la nova amb Zoe i amb no sé qui més. Han fet com, sí, un remix Un de, remix, sí, de la oi? cançó de Vull estar amb tu, crec. Sí, veus? Sí. Ah, veus, no, Amb no Zoe estic tan Stay-Homes. desactualitzat. Vale, els Catarres o Zo, parlant de Zo. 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 Vale. Ok, passem de ronda. Tenim a... Bueno, Has fet setzents? sí. Home, el Tano, Començo per baix perquè Sí, hi ha un haurem d'anar enfrontament, ràpid. hi ha un enfrontament que és una final, llavors començo, va. Figaflaues, Zo. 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 Molt bé. Jo també. Oques Grasses, Tiets.
Oques. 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 Molt bé. NSNC. Ok. Per la part de dalt del quadre, Triquell, Ginestà. Triquell. Ginestà. Ginestà. Perquè bàsicament és que no conec Triquell, així que imagina't. Vale. Merda. Volia I desmarcar. aquí, Manel o Muixca. Oh, no em facis això. Opa. La fina la cantada, Mira, què diria? No puc votar. si surt ser resultat, No ojo puc que votar. m'aixeco i... No puc sí. votar. No puc votar. Vota tu. Sí, s'ha de votar. Manel. Sí, és que s'ha de votar Manel. A mi Hòstia. m'està fent mal aquesta. Manel. És dura, eh? Manel. Manel. Eliminada Muixca a quarts de final, Està sent duríssim. És que clar, que va al Bayern... Pues, no, Va, comencem per dalt. Manel, Ginestà. Deixeu-me tranquil. Manel. Sap molt greu. Una mica Manel. Una mica de respecte als mites, tio. Estic d'acord. Millor que et mati el pare. En aquest cas t'ha matat el pare. Exacte. Oques o Zoo? Uf, dura. És un emparament d'animals. Sí. És un City Bayern, eh? He contestat abans que tu, ho sento. Què has dit? He dit jo. Oques. Zoo. Zoo. Gràcies. Hagués desempatat amb Zoo. Vale. Entre Manel i Zoo, crec que en aquest programa no hi ha cap mena de discussió, però bueno, anem a intentar-ho. Pots votar. Votaràs Zoo? No. Hi ha dubtes, eh? El Balada és molt fan de Zoo. Uau. Jo votaré Manel. Jo votaré Manel. Jo votaré Manel. Manel, per favor. Hagués sigut un 4-1, jo hagués votat Zoo. El meu Spotify Wrapped des de fa 4 anys són el meu grup preferit. Increïble. Endavant. Bueno, doncs ara mateix Ha guanyat Manel, des no de se fa podia saber. És la Champions del Madrid, eh? 18 anys. No, 18 no, però 15, que és Dominant amb mà de ferro. Exacte. Sí. Doncs Bueno. ja ho sabem. Repescarem aquesta llista i que la gent pugui contemplar-ho perquè hem anat a buscar aquesta llista amb dades, eh? Sí. Confirmem que són els grups Datos. més escoltats de 2020 a 2023, és així? No, bueno, 2023. Fins 2023, Pregunta, va. t'hem posat en una situació incòmoda? No. No creus que cap d'aquests grups es sentirà ofès, eh? No, Espero perquè que jo he dit... No, tu no has dit res, tu no has dit res. Aquí hi ha hagut alguna crítica de No, l'Àlvaro. però jo no- tot no, bé. jo- No, només- però pels meus gustos ningú Però és, s'ho que, ha de sentir. però és que, perdoneu, és que hi ha una cosa Dit això. que és important comentar, però és que els Amics de les Arts, Doctor Prats té més escoltes mensuals que Manel. I això... Manel fa molt temps que no Clar, treu perquè ho han res. deixat fa temps. Sí, és cert, però això ho deixo aquí, és una dada que deixo aquí i és una dada certa. Quina és la cançó més famosa ara mateix de Doctor Prats? Perdona, eh? Però no m'ho sembla. Caminem lluny. Sí, m'ho estàs dient de veritat? Volcans, No ho sé, no Jo és és que d'ells. no els Volcans, escolto no sé. gaire, la veritat. No, és que no Doctor tinc ni... Prats. la Volcans és cançó. de Buos. Les nits no moren mai. No és ni seva, és una traducció al català d'una cançó de Avicii. sí? Tot dit. Caminem llum, És veritat! tu fas a poc a poc. Hòstia. Hi ha vots. a Spotify. Si aixequés de... Ja no, pots fallo. Spotify. D'aquesta llista, Pau, perquè és una llista que va amb números, qui inclouries, o sigui, en base als teus gustos, no el número d'escoltes. Vale. Els teus gustos, qui inclouries dins d'aquesta llista dels que estan a l'eliminatòria per ser el millor grup barra cantant o cantant? Qui inclouria que no està en aquesta llista que... Perquè per la teva opinió és un grup o una cantant o un cantant que t'agrada. Hòstia, doncs inclouria la Mayo, ma germana, que és increïble. L'únic que estem parlant de música en català i ma germana també canta en castellà, llavors. No? Queda dintre. No, s'accepta. S'accepta? Inclouria llavors, en aquest cas, a l'Abat Guial. Hòstia. És que, vale, ho he pensat, perquè Clar, també clar, Rosalia i Aitana són catalanes. Clar, És que jo havia entès Però- la llista de Jo penya també. que canta en català, eh? Clar, però jo l'he fet en català, o sigui, D'acord, que d'acord. canta íntegrament en català. Està bé. Però Rosalia és catalana. De fet, ara mateix les 3 artistes espanyoles amb més reproducccions són del Baix Llobregat. Todo. és Lo de la fort. família Sí. Farelo És és heavy, tio. dominància. Increïble. Sí, mà de ferro, un altre cop. Ungles de... Ungles de ferro. Ungles de ferro. Sí, ungles de Ungles ferro. postisses de ferro. M'ha agradat molt, realment, però jo, si sóc sincer, m'he quedat amb ganes d'aprendre, no? Al final estem acostumats a aquestes setmanes, tu, Pau, no ho sabràs, però avui crec que t'introduirem perquè... CR7, una mica, porfa, qui ho farà una... Fes una mica de ferro. Ara he de començar. Una mica, Has dit tio. que li agradava molt Para És que la música, és molt- Ingrid, para la la teva música. versió d'ahir de Vaig CR7. plorar, eh? Hostia, Digue-li alguna cosa, va. pues faltaría el piano al fondo, pero bueno, me dijeron que últimamente estás un poco preocupado, ¿eh? Es que ahora me faltaría el guión, tío. No va ser res. Epa. Perdó, Epa. penjat. Adrià, et poso un context. Jo vull aprendre, El Pau té un concert, vale? has de donar ànims d'aquest concert. Oh, molt Hòstia, bé. quina responsabilitat. Girona, 29 d'octubre. Estic una mica així com... 29 d'octubre estava això. Queda't amb Estic una això. mica ratllat. Va, va, Epa, me dijeron que últimamente estás preparando unos conciertitos, estás un poco nervioso, te haces caca antes de subir al escenario, pero tú piensa en el bicho, cuando estés nervioso, tú piensa en el bicho.
Meravellós, M'ha pillat en fora de joc, això. Jo és que necessito entrenar. Sí, ho has salvat perfectament per estar realment en fora de Gràcies, joc. la condescendència és una... T'ha pillat. No ho és, cony. De fet, En sèrio. és jugada que estàs en fora de xoc, en fora de joc, De i te'n Ferran vas de la Torres. jugada i segueix la jugada i Clar, marca un no, gol. la jugada T'ho no juro, s'acaba fins que Abans pita del concert de l'àrbitre. Girona, al Camerino... T'envio un àudio, si vols. No, l'aniré a buscar, O vas tu i li Faig dius. jo i faig l'exacte. M'encanta. Poso l'escenari amb el pianet. Jo, com us anava dient, m'han quedat ganes d'aprendre, no sé si sabeu a què em refereixo, però crec que algú ens pot il·luminar. Sí, és que aquesta setmana he viscut una experiència molt traumàtica, un tema molt delicat que us vull explicar. Així que em posa'm, sisplau, música d'atenció, Ingrid, perquè us vull explicar el que vaig viure el dissabte a les 22 de la nit, quan em trobava al meu pis amb uns amics, menjant unes pizzas de casa a Tarradellas, també sponsor d'aquest podcast. Amb un dels meus amics era el Pau Balado, que estava allà. Quan, de sobte, a les 22 hores i 15 minuts, va marxar la llum del pis. Foscor absoluta, apagón total, confusió generalitzada, el silenci va envair el menjador, cara de pànic a la cara dels meus amics. Això de la cara és una suposició perquè no hi havia llum i no els hi vaig veure la cara. Com a persona adulta i funcional vaig procedir a engegar la llum de la llanterna del mòbil, dirigir-me a la caixa de fusibles, es diu així en català? Sí. Caixa de fusibles. Els ploms, no? Els ploms, Sí. a veure si és que havia saltat la llum. Després d'una comprovació ràpida es van confirmar els pitjors presagis. Parafrasejant plats bruts, no era nostre, és d'ells. Vale, això No és passa... nostre, és d'ells. Qui són Tinc castanyes, no, en Sí. l'episodi? Qui són ells? Doncs Endesa o qui sigui, entenc, ells. I jo vaig pensar ràpidament, hòstia, se'm farà malbé el menjar de la nevera i del congelador. El primer que m'has penjat és això. Sí, després em vaig recordar que he vist com un estudiant i que a la meva nevera només hi ha un parell de cerveses, una llonganissa de casa Tarradellas, un pot de marmelada i poc més. O sigui que és una nevera la totalment llonganissa buida. a la nevera, tu. Això es manté bé, sí, Vale. perquè no s'assequi. Puc donar un truc per saber si el congelador ha funcionat bé o no quan s'ha apagat la llum? Digues. O sigui, tu si marxes de vacances i tens por de si la llum s'ha apagat i no t'has adonat i el menjar es posa en mal estat, poses una moneda sobre un glaçó de gel i si la moneda ha baixat vol dir que s'han apagat els ploms i has de llançar el menjar que hi havia al congelador. Bravo, Molt bé, Perdona, tio. bravo. Ja? Bravo. Per què em vaig espantar tant? Perquè aquesta setmana havia canviat el nom de la llum, l'han posat a nom meu i em va fer por que dic, han tallat el contracte anterior i m'han deixat sense llum. Moment de pànic, truco corrents a Endesa, la pitjor tensió al client que m'han donat mai, una dona superborde, vaig acabar dient-li de tot, li vaig dir que sàpiga senyora que acaba de deixar a una família sense electricitat durant 15 dies, però em va dir, pot tardar 15 dies a arreglar-se això, i vaig dir, acaba de deixar una família totalment exposada, sense electricitat, Ni que Vaig fos dir- això a Israel. li vaig dir, doni'm el, Perdó. vaig dir, doni'm el DNI, sisplau, que vull prendre eleccions legals. Després vaig mirar bé i vaig veure que no, que l'havia marxat la llum a tot l'edifici i que no era nostre. Així que vull demanar perdó a aquesta senyora, que vaig dir que havia abandonat una família, perquè no era tan greu com semblava, la llum va tornar al cap de poca estona. Tot i així, què vaig aprendre d'aquesta experiència traumàtica? No estem preparats per la gran apagada. No. Sabeu què és la gran Sí, apagada? m'agrada molt aquest tema. Que és quan se'n vagi la llum durant dies de tothom i perdem l'electricitat. Així que avui, a Aprendre a viure, la secció de moda de Catalunya, portem com estar preparats per la gran apagada. Ingrid, tira'm la música, sisplau. Hello? Aprèn a viure i a no culpar. D'acord, la gent aquí es pensa que venim a fer 4 xistes i a riure, però això és molt seriós i a mi això em molesta que la gent es pensi és que aquesta secció no fa riure, és que aquí no hem vingut a riure, aquí hem vingut a aprendre i a sobreviure. Com ens podem preparar per la gran apagada? Doncs ara us ho explico. Per què? Primer de tot, per què es pot produir aquesta gran apagada? Pics extraordinaris de demanda d'electricitat, això us ho estic llegint d'un article que he trobat online. Uau. Hackeo dels sistemes, una pàgina en català ha ficat hackeo dels sistemes, he pensat potser tenim alguna paraula millor per dir això. Fenòmens atmosfèrics, escassetat de combustible o gas per produir electricitat o perquè Checo Pérez ha xocat contra la farola del costat de casa teva. Pot passar. Xiste de Fórmula 1, pot passar. Veient el que hem vist, pot passar. Consells per sobreviure a la gran apagada. Primer consell, don pànic. I aquí queda, no segueix la frase. Sisplau, manté la calma, el pànic no serveix de res, així que don pànic, primer consell, així fàcil. Segon consell, si has deixat de fumar, torna a fumar. És el moment del caos, és el moment que et pots permetre tornar a fumar. Tu fumes?
Sí, que fumes. Pues torna a fumar quan se la gent. Perquè dius pel flamisell que us il·luminarà o per què? No, ja que estem en un cas d'emergència has d'aprofitar. Estic nerviós, està justificat. Sí. Si no fumes mai, no has fumat mai, què fas? Fuma, comença, és un bon moment per començar. Hi ha una apagada. Consell número 3. Aconsegueix una arma per defensar-te. Vale. Ara us volia preguntar a vosaltres, quina és l'arma que escolliríeu per poder-vos defensar? Però de qui m'he de defensar? Ah, perquè... De què? Perquè en la apagada hi haurà moments de caos, hi haurà saquejos, hi haurà nèrbits. Però la purga. Exacte, has d'estar preparat. Quina arma faries servir? Ginestar, que és un tema que les armes que segur que queda molt tingui a l'abast aconseguir? Sí. Hòstia, tio, un bat de béisbol. Jo us diria, una pistola és la millor, però evidentment és molt complicat d'aconseguir. Bat de béisbol, Sí. Adrià? Jo agafaria la persona al davant i la faria servir per d'escut i molt bé, qualsevol prova. Molt humanista. Jo una pala de pàdel per donar hòsties al cap. La paraula. L'arma més poderosa. Que ens escoltin a Israel i Palestina, la paraula. Si pots parar de fer xistes d'Israel i Palestina de la meva secció, ho agrairé. Amb la camisa d'Israel, No, bueno, sí, clar, con el niño de pijama de ratlles. Bueno, seguim. Vinga, endavant. 4. Mare de Déu. Consell número 4. Necessites tenir preparat el teu pack d'emergència. Teniu preparat un pack d'emergència? He de reconèixer que sí. Gràcies. Sí o no? Vale, sisplau, digue'm què conté el teu pack d'emergència i et dic què et falta i afegir-hi. És un pack d'emergència que conservo des del Covid. D'acord. 2 garrafes d'aigua de 5 litres. Fantàstic. El meu primer punt era aigua. Sí. Perquè hem dit que s'anava la llum, però l'aigua tampoc ho podem aquí assegurar. No, però perquè he llegit en aquest article que les potabilitzadores necessiten electricitat, que la nostra aigua potable depèn molt de potabilitzadores i que ens podem trobar que escassegi l'aigua. Així que molt bé. Jo recomano garrafa de 8 litres d'aquesta que venen al bon preu. Quan més gran millor. Tu tens de 5, està bé. Però en tinc 2. En tens 2, endavant. Llegums, pasta, arròs, llaunes, una mica de tot. Mira, doncs el segon punt era aliments no peribles. Doncs això. Doncs conserves al final. Escopinyes. Quina és la vostra conserva preferida? Escopinyes, sense dubte. Adrià, la tonyina. La tonyina. Tonyina allà. La ventresca. Fàstic, tio. La ventresca, endavant. Jo sí, ho diu la tonyina, tio. Soc un gimbro en volumen. Ho diu la tonyina de llauna. La tonyina fresca m'agrada molt. Una ventresca bona. És que és tan còmode la tonyina. És que no sóc un gat, tio. Ja. Però llavors el paté i tal, tampoc, eh? Tampoc. Vale. Menjar de gat, no. Què més necessiteu? Medicines. Important, no recomana homeopatia, perquè en cas d'emergència no funciona. En cas d'emergència, només en cas d'emergència. Piles, molt important, perquè no hi haurà electricitat, tot el que tingui bateria ho podeu fer servir en piles. Jo recomano AAA, o com es diu també A. No em rigueu això, Molt important, una ràdio. Això ho he llegit també a l'article online, perquè diu que les comunicacions seran a través d'una ràdio amb piles. Clar. Jo he pensat, important, sobretot poseu RAC1, si ens ha d'explicar alguna cosa que sigui el Basté. Si s'ha de sobreviure que sigui el Basté i no portant. És la gran apagada. Aquí som de Basté. Sou de Basté. Jo el que recomano és RAC1 i evitar Radio Flashback. Morir escoltant a Carles Pérez em semblaria un patiment innecessari. Estan fotuts, no, ara allà, crec? Sí. Amb l'apagada, no crec que funcioni gaire bé tot l'assumpte. No, però bueno, i sense l'apagada avui... Exacte, i amb llum també, Llumins i encenedors. Per encendre espelmes o per cigarros si has tornat a fumar. Molt bé, estàs preparat. Espelmes per il·luminar-vos. I diners en efectiu, perquè les targetes i el contactless no servia de res. Sempre m'ho diu ma mare, tio, no tinc res en efectiu. 0? Jo 0. 0? 0. I jo pensava que s'extingiria l'efectiu, però ara, en aquesta situació d'emergència, igual estem esperant aquests moments de fer servir el bitllet. Efectivament. No ho havia pensat. Però tinc un lloc on guardar-ho. Veus? Això sí. Tinc un lloc preparat per guardar. Explica'ns-ho, fes-ho saber la gent. No puc dir on. És l'estuig de la guitarra, segur. Artista bàsic, 1.0. I cinquè, m'ha sorprès molt. Consell número 5. Has de definir un punt de trobada familiar. Vol dir que has de tenir un punt perquè no hi haurà comunicacions on et trobes amb la teva família. Com un búnquer, no? Exacte. Jo recomano Urquinaona. En cas de conflicte, trobem-nos allà, que ja ens ho coneixem. És la victòria i l'èxit es construeix allà. Quin seria el vostre punt de quedada? Al Parc de la Pegaso, aquí davant. M'agrada. Pensar diries l'estadi del Sant Andreu. La porta del pàrquing. Sí, la porta del pàrquing. La porta del pàrquing, endavant. No sé si s'obrirà sense electricitat. Hòstia, clar. No, té mecanisme manual per poder fotre l'imprès que hi hagi una apagada. Al parc de casa. Clar, és que hi ha un turonet aquí, a més. Aquí a la Pegaso hi ha un turonet i abans, estratègicament, la gent feia els seus assentaments, no? En punts alts. És que ho té molt estudiat, tio. És que ho sap tot. Que heu viscut un apagón, fa poc. No, el Covid. No, jo a casa meva segurament... Em quedaria a casa. A Sagrada Família. Visc a prop de Sagrada Família. El problema és que Sagrada Família
és molt, molt gran i molt turístic. I si és un punt, si és un moment on hi ha molts turistes i es produeix l'apagón, saps? Quedar amb la família a un lloc amb 10.000 turistes igual... Ens hem fent fotos. Sí, no és guai. I sisè consell. Has de tenir hobbies que no requereixin electricitat per passar l'estona. I aquí us obro la porta també que em digueu què faríeu vosaltres. Jo aquí recomano, no sé, jugar al Monopoly, aprendre a cosir. Jugar al Monopoly és molt violent. Jo no puc no dir tocar la guitarra i composar, però... He apuntat, Pau, tocar la guitarra. Es ve venir. Sento, tio. Quina cançó cantaries durant l'apocalipsi? Una nova, que es diu El Mort. Que bona! Ei. Endavant. Una cosa, però... És l'apocalipsi o és un apagón? Perquè si és un apagón 10 dies, tu creus que és la... Saps? Jo m'agrada ser una mica dramàtic. Clar, doncs món és el pitjor dels escenaris. És molt 10 dies, Ja, molt, Samar. Molt. Doncs ja està. Resum dels consells, resum ràpid. Don pànic, torna a fumar, aconsegueix una pistola, guarda coses a casa com si tinguessis Diògenes, vés a Urquinaona quan tot esclati i juga al Monopoly. Aquests són els consells d'avui per aprendre a sobreviure. I que passi l'apagada. Aprendre a sobreviure durant la gran apagada. Uau, doncs preneu nota perquè també us he de dir que si això passés i passis ara, aquesta hora no quedaria gravada i seria una desgràcia absoluta. Això es va passar una vegada, que es va apagar el llum, se'n va anar a mig programa. Hòstia, tot el barri, de fet. I resulta que tenim un equip tècnic tan bon, aquest estudi que es diu Country Studio. Que van piles, això. Que van piles, però va guardar... Hi ha un senyor pedalejant per fer el programa. Està rient, Però es va guardar el puto programa. Jo el donava per perdut. I vam arribar aquí i ja estava guardat. Vull dir que a vegades, quan se'n va la llum, un l'acaba trobant. Doncs parlant de coses perdudes... Barres! Meravellós. Parlant de coses perdudes, saps què hem perdut ja? Una hora. Sí, hem perdut aquesta hora. Que ràpid. O l'hem guanyat, perquè per mi jo he après molt. I no només per això, avui estic en moda esponja i, bueno, realment he après com si n'hi hagués demà, però em sap molt de greu, perquè l'hora ha passat i és hora d'acomiadar-nos, així que, si us plau, música per anar-nos acomiadant. Què tal t'has passat, Pau? Doncs la veritat que se m'ha passat volant, la veritat, Sí, però en un segon, A mi em fotia mandar a mirar el rellotge perquè deia, joder, tio. Una altra horeta no... Ja tornarà. Bueno, ja m'has de marcar 4 o 5 gols, d'aquí mitja horeta. Ah, tens el futbol. Heu de venir ara. Tu has dit que te'n va... Jo soc de Castelldefels, però et vindria a veure, la veritat. Excusa. Jo no tinc excusa, Jo sé que en tinc Tu tampoc. Jo no tinc excusa. Pau Cosí, Ara parlarem. MVP. Ens ho mirem. Ara parlem, no descartem res. No descartem res, va. Fantàstic. Doncs com sempre, estimats oients, moltíssimes gràcies. Tornarem la setmana que ve, no? Si no m'equivoco. Jo crec que sí, si no Jo no. hi ha cap contratemps, si no s'apaga la llum. Sí, clar. Jo la setmana que ve no vinc. Això, exacte. Em sap greu. Però bueno, vosaltres fareu un programa bastant millor que si no. És una llàstima. Qui és el convidat, ho sabeu ja? Les convidades, però no direm res més, no? Tu dona més pistes, corre. No podem dir res. Seria una putada, Seria una putada donar més pistes, correcte. En fi, seguim-nos a les xarxes, subscriu-vos a YouTube. Ja l'entens, El que deia. Són companyes d'Estrella d'Am, també. Sí. Ja ho he vist, és que ho estem intentant. S'ofega, us ofegueu molt avui, vols que digui jo 10? No. Amb la veu del Cristiano, vinga, va. Acomiada't amb la Cristiano. Vale, silenci. Perdó. Que acabo de gravar, Treu la música, Grit, aviam. Sí, necesito silenci. Epa, me dijeron que últimamente estás escuchando un podcast, ¿no? Se está acabando, estás triste, la rutina no te termina de gustar, pero tengo una noticia para ti, para tu familia. La semana que viene volveremos a grabar. Vinga, tornem la setmana que ve. Puta Real Madrid. Puta Real Madrid. Ens hem citat, mateix